Hasta aquí al bar. Señores, señores. La flama és foc, és llum, i ens captiva contemplar la dansa que genera enmig de les ombres. La seva llum il·lumina el camí de les persones que la baixen des del cim del Canigó per repartir-la entre una munió de voluntaris que l'escampen arreu. Il·lumina infinitat de pobles i ciutats quan encenen la foguera arreu dels països catalans, ja que si alguna festa ens fa ser nació completa és aquesta festa del solstici d'estiu. La nit més curta i el dia més llarg. I és per, si això fos poca cosa, la festa de Sant Joan ens relliga amb tota la Mediterrània, símbol d'una cultura que no separa, sinó que ens agermana. Malgrat que ara aquesta mar sigui la tomba de tantes persones que escapen de drames i misèries a la recerca de la llibertat. El seu foc ens regenera, ens fa reviure les ganes de viure en plenitud, el nou estiu arribat, i si pot ser, sense incendis. Però amb tota la força i el desig que aquest foc cremi tot allò que és vell, corcat i caducat, ja que de les seves cendres podrà renéixer tot allò nou que desitgem com a poble. Visca Sant Joan i la flama dels països catalans. I jo afegeixo, visca Gràcia!